Creuar la frontera. Dividim la pista en tres parts i formem dos equips, el que defensa i el que vol creuar la frontera. Els que defensen estan a la part central i han de barrar el pas als altres quan volen passar. Els que creuen han de passar fins a la part sense defensor, sense tocar ningú i sense posar els peus a terra. Quan posen un peu a terra, tornen a començar.